Quan els primers flocs de neu comencen a caure sobre l'herba i el paisatge comença a tenyir-se de blanc. Quan els ocells i els animals de la vall comencen a canviar el seu pelatge i a migrar per buscar llocs més càlids. Sentim que l'hivern ha arribat a Vall de Núria. Arriba el moment de riure i compartir experiències amb els que més estimes. De crear records que duraran per sempre vivint Nadals màgics. De formar part de la vida i de les memòries dels més petits, deixant una petjada d'emocions que els unirà a Vall de Núria per sempre. L'hivern a la vall també és diversió i emoció per petits i grans. És tradició, introspecció, respecte i amor pel nostre origen i el nostre entorn. L'hivern a Vall de Núria és un hivern únic.